Capítol 15. El sisè planeta era un planeta 10 vegades més gran. Hi vivia un senyor vell que escrivia uns llibres immensos. «Mira, aquí tenim un explorador», va exclamar en veure el petit príncep. El petit príncep es va asseure sobre la taula i va respirar una mica. Ja havia viatjat tant. «D'on vens?», li va dir el senyor vell. «Què és aquest llibre tan gros?», va dir el petit príncep. «Què hi feia aquí? Què hi feu aquí?» «Soc geògraf», va dir el senyor vell. «Què és un geògraf?» «És un savi que sap on són els mars, els rius, les ciutats i les muntanyes i els deserts». «Això sí que és interessant», va dir el petit príncep. «Això sí que és un ofici de veritat». I va aventar un cop d'ull al voltant seu, al planeta del geògraf. Encara no havia vist mai un planeta tan majestuós. «És molt bonic el vostre planeta. Que hi ha oceans?» «No ho puc saber», va dir el geògraf. «Ah?» El petit príncep estava decebut. «I muntanyes?» «No ho puc saber», va dir el geògraf. «I ciutats, i rius, i deserts?» «No ho puc saber, tampoc», va dir el geògraf. «Però sou geògraf?» «És veritat», va dir el geògraf, «però no sóc explorador i no tinc un sol explorador. No és pas el geògraf que va fer el recompte de les ciutats i dels rius, de les muntanyes, dels mars, dels oceans i dels deserts. El geògraf és massa important per dedicar-se a vagarejar. No abandona el seu despatx, però hi rep els exploradors, els interroga i pren nota dels seus records. I si els records d'algun explorador li semblen interessants, fa fer una investigació sobre la moralitat de l'explorador. Per què? Perquè un explorador que expliqués mentides provocaria catàstrofes als llibres de geografia. I un explorador que begués, també. Per què? Perquè els borratxos hi beuen doble i aleshores els geògrafs farien constar 2 muntanyes on només n'hi ha una. «Conec algú que seria mal explorador», va dir el petit príncep. «És possible. Així doncs, si la moralitat de l'explorador sembla bona, es fa una investigació sobre el descobriment que ha fet». «Es va veure?» «No, és massa complicat, però s'exigeix a l'explorador que aporti proves. Per exemple, si es tracta del descobriment d'una gran muntanya, se li exigeix que emporti pedres grosses». Tot d'una, el geògraf es va emocionar. «Però tu vens de lluny, ets explorador? Em descriuràs el teu planeta?» I el geògraf va obrir el seu registre i va fer punta al llapis. Els relats dels exploradors primer s'apunten amb llapis. Per escriure-los amb tinta s'espera que l'explorador hagi portat proves. «I doncs?» va interrogar el geògraf. «Oh», va dir el petit príncep, «no és gaire interessant. És molt petit, tinc 3 volcans, 2 volcans en activitat i un volcà apagat. Però no se sap mai». «No se sap mai?», va dir el geògraf. «També tinc una flor». «No apuntem les flors», va dir el geògraf. «Per què no? És el més bonic». «Perquè les flors són efímeres». «Què vol dir efímer?» «Les geografies», va dir el geògraf, «són els llibres més preciosos de tots els llibres. No passen mai de moda. És molt estrany que una muntanya canviï de lloc. És molt estrany que un oceà es quedi sense aigua. Nosaltres escrivim coses eternes. Però els volcans apagats es poden despertar», va interrogar el petit príncep. «Què vol dir efímer?» «Que els volcans estiguin apagats o que estiguin encesos ens és igual», va dir el geògraf. «Per nosaltres el que compta és la muntanya. Aquesta no canvia». «Però què vol dir efímer?», va repetir el petit príncep,
que no havia renunciat mai de la vida a cap pregunta un cop l'havia feta. Vol dir que l'amenaça una desaparició propera. A la meva flor l'amenaça una desaparició propera? És clar, la meva flor és efímera, es va dir el petit príncep. Només té 4 espines per defensar-se del món i jo l'he deixada tota sola a casa. Aquest va ser el primer moment de recança que va tenir, però es va tornar a animar. «Que m'aconselles que vagi a visitar-la?», va preguntar. «El planeta Terra», li va respondre el geògraf, «té bona reputació». I el petit príncep se'n va anar pensant en la seva flor. Capítol 16. El 7è planeta, doncs, fou la Terra. La Terra no és un planeta qualsevol. S'hi compten 111 reis, sense oblidar, naturalment, els reis negres, 7.000 geògrafs, 900.000 homes de negoci, 7 milions i mig de borratxos, 311 milions de vanitosos, és a dir, aproximadament uns 2.000 milions de persones grans. Per donar-vos una idea de les dimensions de la Terra, us diré que abans que s'inventés l'electricitat calia mantenir-hi, entre tots 6 continents, un veritable exèrcit de 462.511 fanalers. Vist una mica de lluny, feia un efecte magnífic. Els moviments d'aquest exèrcit estaven coordinats com els del ballet d'òpera. Primer els tocava el torn als fanalers de Nova Zelanda i Austràlia. Aquests, després d'haver encès els fanals, se n'anaven a dormir. Aleshores, els tocava entrar a la dansa als fanalers de la Xina i de Sibèria. Després, aquests també s'escapolien entre vestidors. Aleshores, els tocava els fanalers de Rússia i de les Índies. Després, els de l'Àfrica i d'Europa. Després, els de l'Amèrica del Sud. I després, els de l'Amèrica del Nord. I no s'equivocaven mai en l'ordre d'entrada en escena. Era impressionant. Només el fanaler de l'únic fanal del Pol Nord i el seu col·lega de l'únic fanal del Pol Sud duien una vida tranquil·la i despreocupada. Treballaven 2 cops l'any. Capítol 17. Quan un es vol fer l'espavilat, de vegades diu alguna mentira. No he estat gaire honest en parlar-vos dels fanalers. Podria donar una idea falsa del nostre planeta, al qui no el coneixen. Els homes ocupen molt poc lloc a la Terra. Si els 2.000 milions d'habitants que poblen la Terra s'estiguessin drets i una mica estrets, com si fossin en un míting, cabrien tranquil·lament en una plaça pública de 20 milles de llarg per 20 d'ample. Es podria encabir tota la humanitat a l'illot més petit del Pacífic. Les persones grans, naturalment, no us creuran. Es pensen que ocupen molt de lloc, es consideren importants, com baobabs. Per tant, aconselleu-los que facin el càlcul. Adoren les xifres, els agradarà, però no perdeu el temps amb aquesta feinada. No val la pena, em teniu confiança. Per això, el petit príncep, un cop a terra, va quedar molt sorprès de no veure ningú. Quan ja tenia por d'haver-se equivocat de planeta, un anell de color de lluna es va bellugar a la sorra. Bona nit, va fer el príncep, per si de cas. Bona nit, va fer la serp. A quin planeta he anat a parar? Va preguntar el petit príncep. A la Terra, a l'Àfrica, va respondre la serp. Ah, o sigui que no hi ha ningú a la Terra. Això és el desert. Als deserts no hi ha ningú. La Terra és gran, va dir la serp. El petit príncep va seure en una pedra i va alçar els ulls al cel. Em pregunto, va dir, si les estrelles estan il·luminades, per què cadascú algun dia pugui trobar la seva? Mira el seu planeta, el tenim just a sobre, però que lluny. És bonic, va dir la serp. Què hi vens a fer aquí? Tinc problemes amb una flor, va dir el petit príncep. Ah, va fer la serp, i va encallar. On són els homes? Va continuar finalment el petit príncep. M'hi trobo una mica sol al desert. Entre els homes també t'hi trobes sol, va dir la serp. El petit príncep se la va mirar una bona estona. Ets una bèstia ben curiosa, li va dir al final. Prima com un dit, però sóc més poderosa que el dit d'un rei, va dir la serp. El petit príncep va fer un somriure.
no ets gaire poderosa. No tens ni potes, no pots ni viatjar. Puc portar-te més lluny que un vaixell, va dir la serp. Es va entortolligar al voltant del turmell del petit príncep com un braçalet d'or. Els que toco els torno a la terra d'on van sortir, va afegir. Però tu ets pur i vens d'una estrella. El petit príncep no va respondre res. Em fas pena, tan dèbil en aquesta terra de granit. Un dia, si trobes a faltar massa al teu planeta, et puc ajudar. Puc. Oh, ja t'he entès perfectament, va fer el petit príncep. Però per què parles sempre amb enigmes? Els resolc tots, va dir la serp, i va callar. Capítol 18. El petit príncep va travessar el desert i només va trobar una flor. Una flor de 3 pètals, una flor de no res. Bon dia, va dir el príncep. Bon dia, va dir la flor. On són els homes? Va preguntar educadament el petit príncep. La flor un dia havia vist passar una caravana. Els homes? Em sembla que n'hi ha 6 o 7. Els vaig veure fa anys, però no saps mai on trobar-los. El vent els passeja, no tenen arrels. Això els destorba molt. Adéu, va fer el petit príncep. Adéu, va fer la flor. Capítol 19. El petit príncep va pujar a una muntanya alta. Les úniques muntanyes que havia conegut mai eren de 3 volcans que li arribaven al genoll. El volcà apagat el feia servir de tamboret. Des d'una muntanya alta com aquesta, es va dir, podré veure d'un cop d'ull tot el planeta i tots els homes, però només va veure agulles de roca molt esmolades. Bon dia, va fer per si de cas. Bon dia, bon dia, bon dia, va respondre l'eco. Qui sou? Va dir el petit príncep. Qui sou? Qui sou? Qui sou? Va respondre l'eco. Sigueu amics meus, estic sol, va dir. Estic sol, estic sol, estic sol, va respondre l'eco. Quin planeta més curiós, va pensar aleshores. És tot sec, i tot punxegut i tot salat. I els homes no tenen imaginació. Repeteixen el que els dius. A casa tenia una flor. Sempre era la primera de parlar. Capítol 20. Però resulta que el petit príncep, després d'haver caminat durant molt de temps a través de la sorra i de les pedres i de la neu, va acabar descobrint un camí. Tots els camins van a parar als homes. Bon dia, va dir. Era un jardí florit de roses. Bon dia, van dir les roses. El príncep se les va mirar. Totes s'assemblaven a la seva flor. Qui sou? Els va preguntar estupefacte. Som roses, va dir les roses. Ah, feu el petit príncep, i es va sentir molt desgraciat. La seva flor li havia explicat que era l'única a l'univers de la seva espècie, i heus aquí que n'hi havia 5.000, totes semblants, en un sol jardí. Com s'enfadaria, es va dir. Si veiés això, tossiria molt i faria veure que és mort per fugir al dir ridícul. I a mi em tocaria fer veure que la cuido, perquè si no, per humiliar-me a mi també, es deixaria morir de veritat. Després també es va dir, em pensava que era ric, d'una flor única, i només posseeixo una rosa ordinària. Això i els 3 volcans que m'arriben al genoll, i un dels quals potser està apagat per sempre, no em fa ser un príncep gaire important. I ajagut a l'herba, va plorar.